Benvinguts al programa Un moment d'esplai. En aquest programa tractarem els temes que més preocupen als participants de l'esplai a Passomi. Avui parlarem de l'intercanvi de Berga i de les colònies d'After Esplai. En aquest esplai parlarem de l'intercanvi amb Berga. Els propers de 7 i 8 de febrer ens desplacem al poble del grup d'esplai Colònies a Borredà. Allí ens espera aquest grup de colònies amb moltes activitats i sorpreses preparades. Vareu mirar les fotografies de l'anterior intercanvi? No, perquè fa molt temps. No, fa molt temps. Anireu a l'intercanvi? Sí, perquè coneixeré molta gent i és una gran experiència. Sí, perquè faré amics i em fa il·lusió que la gent vingui a casa meva i que pugui fer una nova amistat i parlar amb ells. Com espereu que sigui la persona a la casa de la qual aneu? Doncs la casa vull que sigui gran, neta i ordenada i la persona que sigui bastant amable. Que sigui una casa gran, que la gent se porti bé amb mi i que els intentaré caure el millor possible. Quan vinguin els participants del grup de colònies a Borredà, què els portaríeu a visitar? On els portaríeu a visitar? Doncs al Terral, a diferents llocs, a l'Espai Macià. Al Terral, a que vegin l'escola on anem, i el camp de futbol. Heu anat d'intercanvi alguna altra vegada? A on? No, perquè l'última vegada que es va fer encara érem molt petits i no hi podíem anar. No, perquè s'hi va partir d'una edat i encara no hi podíem anar. Bueno, i com cada any a l'esplai, el mes de juliol van de colònies i aquest any encara no saben en quina casa aniran. Vareu anar l'any passat de colònies? Sí, jo hi he anat cada any, des de petita. I tu? Sí. Quants anys heu anat de colònies? 5 o 6. 4. Què en penseu que els alumnes de primer d'ESO vagin de colònies? Doncs molt bé, però m'agradaria que fessin activitats diferents a les dels petits. On us agradaria que fos la casa de colònies? A la muntanya. A mi m'agradaria la platja. Recordeu alguna anècdota de colònies? No. Què li diries a un participant que no vol anar de colònies? Doncs que hi vagi perquè és una experiència molt bona i que no se la poden perdre. Que és una cosa que cada any és com l'estàs esperant cada any i si te la perds no ho disfrutes i jo m'ho passo molt bé quan vaig de colònies. Faig molts amics i és molt divertit. Bé, fins aquí el programa d'entrevistes Un moment d'esplai. Tots els participants d'After Esplai us desitgem un bon cap de setmana i fins aviat.